Bueno, Alejandro, ¿has encontrado algún afectado con el que hablar? Sí, así es. Tenemos aquí con nosotros un hombre afectado por este tipo de problemas. Es el señor Aquilino. ¿Es usted pescador? Sí, home, sí. Això ve de generacions enrere. El meu pare era pescador. El meu pare també ho era. Fa molt de temps que som una família de pescadors. ¿Y usted vive de la pesca actualmente? No. Abans sí que es podia viure de la pesca. Però ara ja soc molt major. I actualment molta gent té que buscar-se un altre treball. ¿Y por qué tienes que buscar un altre treball? Per moltes coses. Per una pesca més moderna. Perquè els que practiquen la vela utilitzen els jocs de pesca. ¿Y qué le sembraba a usted la pesca moderna? Això és un animalà, home. La pesca moderna pesca de tot, danya el mar i en grans quantitats. Què vol dir amb això? Que quan jo era jove i pescava, no pescava més que lo que la mar em podia donar. I quan pescava un peix que a mi no m'agradava, amb cura ho tornava a tirar a la mar. Y cuando ha dit que es practicaba la vela en jocs de pesca, se feia esports nàutics? Sí, els esports nàutics o com siga. I per a què l'utilitzen? Sí, per a practicar la vela. És que es veu que per això no hi havia un altre lloc millor, no. Però, en fi. ¿Té descendencia que es dedique a la pesca? Sí, tinc 3 fills i 5 nets. ¿Y hay gent que todavía es vulga dedicar a la pesca? No, això ha perdut molt. A mi m'agradaria que algú es dedicara a la pesca. Però no. Moltes gràcies, adeu. De res, no home, de res.